lluna es va banyant de sol sense esperar la sort. Sap que esperança dorm i va patint pel temps. L'essència et passa així com ets, de trossos de matins i nits, d'abraçades de veritat i de petons prohibits. La pluja fa feliç al bosc, el bé i el mal es van vivint. Sempre que m'he callat els cops se m'han anat quedant per dins. Si tampoc cal entendre-ho tot, si no entenem d'encerts i errors, es fa una mica més bonic. A Girona hi viu moltes mares i pares com jo, nens i nenes com els meus fills, avis i àvies com els meus pares, autònoms com la meva parella, joves com els meus estudiants a la universitat, molta gent com els meus amics i amigues, moltes persones que estimem aquesta ciutat. La Girona que jo vull per tots ells, la Girona que jo estimo. La millor ciutat perquè tots i cadascun de nosaltres siguem d'on siguem i vinguem d'on vinguem i puguem fer realitat el nostre projecte de vida en plena llibertat. La Girona que jo estimo és la Girona que tu també estimes. La Girona on el primer són les persones, una ciutat amable, honesta, acollidora i que escolti la seva gent. La Girona que jo estimo, la Girona que vull pels meus fills. Construirem un projecte de ciutat que ens il·lusioni de nou. I la gent que em coneix sap que si ho dic, ho faig. Hola, molt bona tarda a tothom i moltíssimes gràcies per ser avui aquí, tot i el fred que fa, la fred, que diem a Girona, i el partit del Barça, també. Prometem que no ens allargarem més d'una hora, aproximadament. Això és el que intentarem fer. Gràcies als que sou aquí a dins, que esteu omplint aquesta sala de l'auditori, i també als que sou fora, que hem hagut d'habilitar un parell de pantalles amb cadires per la gent que s'ha quedat fora. Us donem la benvinguda a aquest acte de presentació de la Gemma Geis com a candidata de Junts a l'alcaldia de Girona. Com bé sabeu, ara fa uns mesos la Gemma va fer finalment el pas endavant que tantes persones li havien demanat i ja fa setmanes que juntament amb el seu equip treballa per construir això que heu pogut intuir en aquest vídeo, un projecte potent i engrescador per a aquesta ciutat, per la Girona que tots estimem. Avui coincidim en aquest auditori gent ben diversa, pares i mares, àvies i avis, autònoms, emprenedores, jovent, gent de procedències diverses. Però crec que puc dir que totes aquestes persones que avui coincidim aquí tenim una cosa en comú, que és que ens estimem aquesta ciutat. I per això volem que sigui la millor Girona i que tothom qui ho vulgui hi pugui construir el seu projecte de vida. Avui la Gemma ens apuntarà algunes idees d'aquest projecte de futur que ens engrescarà de nou. Però també volem que l'acte d'avui serveixi perquè tots els que sou aquí conegueu una mica millor qui és Gemma Geis, d'on ve, a quin barri ha crescut, com és la seva família, què va estudiar, de què ha treballat, per què va fer el pas a la política? I com ho farem? Doncs si seguiu la Gemma Geis a Instagram, sabreu que és una apassionada de la música, que té uns gustos eclèctics, però que sent una debilitat pel rock dur i el heavy metal. Grups com Metallica, Smashing Pumpkins o Sang Traït formen part de la seva banda sonora, de la seva història personal.
Avui el que us proposem és conèixer una mica millor la Gemma a través d'algunes de les cançons que formen part d'aquesta història. I sent com és una apassionada de la música, havia de tenir una cançó que l'acompanyi en aquest camí cap a l'Ajuntament de Girona. Avui, en primícia, estrenem la cançó La Girona que estimo. Us convido a escoltar-la. Pel futur el veig ple d'il·lusió. Junts el construirem, serà engrescador. Avançarem plegats amb un somni en comú. Una vida millor per tots i cadascú. Això és la Girona que estimo, la que imagino. La Girona que estimo, perquè ara és el moment de decidir el que vull. La vida del demà la comencem avui. Això és la Girona que estimo, la que imagino. La Girona que estimo, la que somio. Us ha agradat? Espero que sí, Semblava que sí, que connectàveu amb la cançó. Ha arribat el moment ara sí de demanar que pugi a l'escenari la candidata a l'alcaldia de Girona per Junts, Gemma Geis. La Girona que estimo, la que imagino. La Girona que estimo, la que somio. Com estàs, Gemma? Home, emocionada veient tanta gent que estimo aquí a l'Auditori de Girona. Una gentada. Aquests centenars de persones que avui han vingut a escoltar aquest acte, que ens acompanyen, volen saber més coses sobre la Gemma Geis, sobre el projecte que lideraràs, i per això els convidem a conèixer retalls de la vida de la Gemma, de la teva vida, a través d'algunes de les teves cançons preferides. Ens ajudarà en Pere, el nostre DJ, que el teniu allà. Gràcies, Pere. Comencem pel principi. Més lluny de les muntanyes, jo vull trobar un racó per viure sense pressa i ser a l'ombra del teu cos si et quedes. Si et quedes amb mi. Has escollit el Sopa de Cabra per començar. Per què? Home, un gironí, escollir sopa de cabra no té gaire mèrit. Però aquesta cançó, abans que fèiem l'assaig, no ho recordava, però quan els meus fills eren petits sempre els hi cantava cançons. I aquesta la vaig adaptar una mica com una cançó de bressol, perquè la lletra parla de quan estimes algú, que es quedi al teu costat, que ballaràs, que l'ajudaràs. I llavors és veritat que, clar, jo soc del Pont Major, que Jordi Turull ho sap perfectament, i a Can Regàs moltes vegades amb els meus pares, que també havíem anat a molts concerts de Sopa de Cabra, te'ls trobaves assajant. I bé, la mare del cantant és de Sarrià de Ter, era d'enfrente de la meva àvia, i llavors vaig tenir en Josep Tió d'alumne d'arquitectura legal, que un dia va fer una comparativa entre composar una cançó i composició arquitectònica. I per tant sempre el Sopa de Cabra m'han acompanyat, suposo, com moltíssimes persones que m'acompanyeu en aquesta sala. Com deies, tu vas néixer al Pont Major, ara fa 43 anys, en una família de pencaires. Què signifiquen per tu els teus pares, els teus avis?
Bé, suposo que quan qualsevol persona a vegades ens pregunten referents. I els referents els tens a casa, no? Els pares, els avis, en aquest cas jo sempre estava al taller i acer inoxidable, galvanitzat, plegadores, cisalles, rebaves, forma part del meu vocabulari i la veritat és que a més hi havia una frase que a mi una frase que el meu pare li deia al meu avi i a mi me l'ha dita, que és que l'aprenent es fa fent i desfent. I crec que és una frase que diu molt, que és que has d'intentar treballar, que a vegades et surten bé les coses, a vegades no, però que és un aprenentatge constant a la vida i també és una frase que és en positiu d'anar construint i deconstruint i en el meu cas valoro molt tot el que em van ensenyar. La meva mare a més portava els contes com tantes famílies catalanes que l'home moltes vegades treballava i les dones eren les que portaven els contes, que per això anava al negoci, aquí una dona al darrere, però per això treballant, vivint al Pont Major, corrent en bicicleta allà al costat de la presó. Com era aquella Gemma Geis de petita? La meva àvia deia que era un cavall salvatge. Un cavall salvatge? Sí, anava molt en bicicleta, tinc els genolls pallats anar en bicicleta, el meu pare em va fer un car i correvíem car per allà i, per exemple, dels aprenentatges que he fet és que sempre he reclamat el dret a tenir una segona oportunitat, no? És a dir, nosaltres a vegades ens havien robat algun cotxe del taller, però també vam tenir un noi que es deia Manolín, que el vam reinsertar al taller, el meu pare i la meva mare, i llavors va anar a treballar en una companyia de teatre. I per tant sempre he cregut molt amb les segones oportunitats i que moltes vegades el context que tens et marca o t'ajuda a un determinat camí. I per tant, humilment, els referents són els de casa i no cal anar a buscar gaire lluny. Suposo que moltes persones diríem el mateix. Veig gent aquí del Pont Major, diríem el mateix. Canviem de registre. Aquesta és la tercera cançó que has escollit, de Metallica. Ens insisties molt quan preparàvem l'acte, però sobretot amb l'Orquestra Simfònica de San Francisco. Què significa aquesta cançó, Metallica? En quins moments els escoltes? Bé, aquí que veig algun company de la universitat, jo vaig escriure Metallica a la tesi doctoral. És un concert que a més barreja música clàssica amb metall i és un concert que recomano moltíssim perquè veus els violinistes amb el corbatí i després els cantant de Metallica i aquesta barreja d'allò clàssic amb la guitarra. Llavors és un concert que sempre he escoltat molt, sobretot quan he necessitat inspirar-me. Quan fas una tesi doctoral al final has de defensar un posicionament i també necessites força. Llavors quan vaig entrar en política els discursos segurament més difícils, sempre aquest concert que hi ha a l'Orquestra Simfònica San Francisco, Metallica, m'ha acompanyat sempre. Per què vas estudiar dret? No ho recordo. Sé que vaig estar a punt de fer geriatria, perquè el meu avi en aquell moment tenia Parkinson i m'ho vaig plantejar molt seriosament i la gent gran a mi m'interpel·la molt. És un valor que m'han donat i per tant vaig estar a punt. Però finalment vaig fer dret, vaig escollir dret a totes les universitats de Catalunya i vaig acabar fent dret a la millor, que és la Universitat de Girona. I molt contenta d'haver estudiat dret i segurament quan fas dret clar, anar a classe, ara que estic tornant a fer classe, hi ha uns principis, uns valors del sistema jurídic, de les garanties i en aquell moment quan vaig veure que aquests principis o garanties que jo havia d'anar a classe es trencaven, jo com a professora de dret em resultava molt difícil de poder anar a classe, llavors va ser quan també vaig fer el pas. Ets doctora en Dret i especialista en Dret Administratiu, professora agregada adscrita al Departament de Dret Públic de la Universitat de Girona. De seguida vas saber que volies ser professora de la UDG? No, quan vaig acabar la carrera vaig anar a Barcelona a fer un màster de pràctica jurídica, vaig viure durant un any i mig al carrer Berguedà 21, que a més és d'un senyor d'Olot, d'un empresari d'Olot que ens va deixar al pis i res després el meu director de tesi em va invitar a començar a donar classes i el primer dia que vaig entrar em vaig sentir molt a gust. Però no, després vaig començar a fer el doctorat
Llavors vaig començar de vicerectora amb el rector Bonet i amb els altres membres de l'equip i hem acabat aquí. I aquí estem. Seguim aquest repàs per alguns moments de la vida de Gemma Geis amb una cançó molt important per tu, una cançó de Joan Dausà. Fa un temps que em miro i no em conec, em sento i no m'entenc. Hi ha d'haver una altra manera de viure. Una altra manera de viure. Què significa per tu aquesta cançó? Per què és tan important? Suposo que tots durant la pandèmia ho vam passar malament. I aquesta cançó la vaig començar a escoltar amb la pandèmia, no? Perquè, doncs, òbviament, les nostres vides van estar trencades. I és una cançó que parla de serenor, que parla del medi ambient, que parla des de la voluntat d'escoltar-te en tu mateix, que transmet molta serenitat. I me la vaig fer molt meva perquè en aquells moments doncs, també eres diputada i hi ha persones aquí doncs, que intentaves ajudar o sabíem tots els problemes doncs, que hi havia i per tant aquesta cançó me la vaig fer molt meva. De fet encara l'escolto molt perquè reivindico que també hi ha una altra manera de fer política a part d'una altra manera de viure. Una altra manera de fer política. Parlem de política, d'aquest pas a la política. Tu estaves molt tranquil·la donant classes a la universitat, fent de vicerectora, i en un moment donat sorgeix aquesta possibilitat. Què va passar? Com us explicava, els referents, el meu avi havia estat a l'exili amb mossèn Camil Geis. De fet, vam saber que les nits el meu avi s'escapava, que era ferrer també, i feia claus per anar a escoltar jazz en viu a Lió. I el fet que hagués estat el meu avi també a l'exili, va estar 4 anys, em va interpel·lar més la part de dret a entrar a política i va ser una decisió, a més, recordo molt un moment molt consensuada a casa, que experiències o coneixements que tens no vols que ningú estigui fora de casa seva pel seu posicionament polític. Per tant, tot el que va passar l'1 d'octubre i l'exili del president Puigdemont hi han tingut molt a veure. Sí, també vaig formar part d'un equip de rectorat, d'un rector que deia que havíem de defensar una universitat lliure, crítica i compromesa socialment, i per tant comprometre's socialment també és comprometre's amb els drets i llibertats. L'any 2017 va ser escollida diputada per Junts per Catalunya i després d'exercir de portaveu del grup al Parlament vas tornar a ser elegida a les eleccions del 2021 i et converteixes en consellera de Recerca i Universitats. Ara, el pas a Girona. Per què decideixes fer aquest pas a presentar-te a les eleccions municipals? Va ser un pas molt meditat. M'agrada pilotar la meva vida i els meus temps. I, per tant, jo el que volia era tornar a la universitat, tornar a donar classe, agafar una llibreta, la gent que em coneix sempre que sé que vaig a llibretes, i asseure'm, escoltar i veure si en aquella llibreta sortien projectes. Per mi era molt important, no n'hi havia prou, per més que hi havia gent que te plantejava, doncs havia de controlar jo el moment i havia de sentir-me que aquella llibreta, òbviament escoltant, construint una ciutat de manera conjunta, perquè és una construcció de suma d'escoltar moltíssima gent, doncs llavors sí que em vaig decidir per si aquella llibreta no hagués estat a terme. I a més ho explico molt sovint perquè no pots canviar el discurs, és a dir, no hi ha res com dir la veritat, perquè si dius mentides has de mantenir una mentida constantment. I per tant aquest va ser el moment real, agafar la llibreta, passejar, tornar a la universitat, pensar i veure que aquella llibreta podien sortir projectes i posar-los a disposició. Som a la recta final d'aquest repàs per la teva llista musical i ara escoltem l'última cançó que has escollit. A veure. I es tornarà ocell per un dia i d'entre les cendres podrà volar. Això no és cançó. El vol de l'home ocell de sang traït, per què? Quin vincle té aquest tema amb el president Puigdemont? Bé, és una cançó que és una metàfora de la llibertat, d'una persona que vol volar
I jo sempre he entès que ell va volar perquè defensa una institució que és la presidència de la Generalitat, i la presidència de la Generalitat no pot estar a la presó. I per tant ell fa aquest esforç de defensar una institució, una presidència de la Generalitat, i se sent lliure, i estic segura que tornarà lliure també. Per tant, doncs, em lliga molt amb ell. Doncs precisament el principal culpable que tu siguis avui aquí no s'ha volgut perdre aquesta presentació. Des de Brussel·les donem pas a una intervenció gravada del president Carles Puigdemont. Estimada Gemma, benvolguts i benvolgudes que heu assistit, que assistiu en aquesta presentació de la Gemma. T'agraeixo molt que hagis triat aquesta cançó perquè diu moltes coses que tu coneixes també de mi i del meu pensament. A veure, no és cap secret que jo et volia a l'equip quan jo em vaig començar a enfilar la feina de política a Girona. Recordo perfectament la primera vegada que ens vam conèixer. Jo no et coneixia de res, però havia sentit parlar de tu i havia conegut el teu compromís amb el proïsme. I buscàvem aquell perfil de gent. Jo no sabia ni tan sols de quin color polític eres, però m'importava relativament poc això, perquè buscàvem gent que tingués una capacitat de transformar la ciutat. I malgrat la teva joventut tenies una mirada de futur molt madura, d'ambició sana, d'ambició de Girona. I celebro molt que després les circumstàncies ens hagin portat a coincidir en el mateix projecte polític, perquè és la manera que has tingut ja de demostrar com a consellera també, però com a diputada abans, de demostrar allò que tu pots aportar als altres, que és una fabulosa combinació entre el cor, un cor profund, un cor que batega, un cap molt ben endreçat, un cap molt madur i una feina, una càrrega de feina que ja ningú pot qüestionar. És una persona profundament treballadora, profundament honesta. I afegeixo, a més, no només el coneixement de la ciutat, sinó l'estima de la ciutat, que vol dir estimar la seva gent. I tu la coneixes des de peu de carrer, i l'estimes, i en parles sempre. És el millor que es pot demanar i es pot esperar d'una alcaldessa, de manera que em fa una il·lusió molt gran, gairebé més a mi que tu, que pugui ser la meva alcaldessa, l'alcaldessa de Girona. I que aquest projecte de transformació de Girona, aquest projecte que fa que Girona sigui una ciutat, malgrat que sigui la més petita de les capitals del nostre país, que sigui tanmateix una ciutat amb veu pròpia, que transcendeixi les seves pròpies fronteres, que vagi més enllà. Una ciutat de la qual s'encén a parlar fora. Per la seva qualitat, sí, per la seva tradició, per la seva llengua, pel seu patrimoni, però també per la seva mirada de futur. És capaç també de tenir una mirada cap a l'acadèmia, i tu, Gemma, ho saps molt bé, això. És una ciutat que ha de tenir les cames ficades una mica tot arreu. I aquesta combinació només té un beneficiari, que és la ciutat de Girona i els seus ciutadans. La ciutat de la gent que estimes, de la gent que coneixes, o de la gent que vols conèixer, a la gent a qui vols servir, en definitiva. Et desitjo molt d'èxits. T'acompanyarem. I espero que ens puguem abraçar a l'alcaldia de Girona i que puguem compartir tantes coses que ens queden per compartir. Ara sí, després de conèixer una mica millor qui és Gemma Geis, ha arribat el moment de saber què projecta per Girona, quina idea de ciutat té al cap. Per presentar la conferència de la candidata ajudarà una persona que la coneix bé, un gironí, exalumne de la Gemma a la Universitat de Girona. Va liderar l'equip de negoci digital del Barça i després va fundar algunes startups i liderar projectes digitals i tecnològics. Viatja molt entre els Estats Units i Singapur, però sempre ha continuat vivint a Girona. Volem agrair-li que hagi volgut ser avui aquí per presentar la Gemma Geis. Un aplaudiment per David Caselles. La Girona que estimo, que imagino, la Girona que estimo. Gràcies. Se'm sent? Sí. Bona tarda, Girona. Amb tanta música ja em sento una mica una estrella de rock. Em fa molta il·lusió estar aquí, a la meva Girona. Jo sóc nascut a Girona, tinc la família a Girona, les meves filles han nascut a Girona. No he pogut tindre les empreses tecnològiques creades des de Girona. És veritat que Barcelona està a prop, jo tinc aspiracions, i aquestes aspiracions m'han portat avui aquí.
I avui us explicaré els dos motius. Primer, perquè jo penso que aquesta Girona, amb la Gemma, pot explotar el potencial. I perquè m'estimo Girona. Com us deia, jo sóc un d'aquests de la G de Girona. Us en recordeu fa anys que posàvem al cotxe, la G? I quan anàvem per l'autopista veiem, hòstia, aquest és un de Girona, un dels nostres, ens feia il·lusió. Doncs jo que per sort he viatjat molt, cada cop que sentia una conversa, hi havia un gironí amb aquest accent que tenim, que deien, fa molta fred, car de fred, nosaltres diem que car de fred, doncs em feia aquesta il·lusió. Inclús, sabeu quan algú està parlant d'alguna ciutat i nosaltres entrem i diem, però Girona més, Bueno, i la nostra devesa, i Juego de Tronos, ojo, que tenim Juego de Tronos, Doncs jo sóc un d'aquests, però vaig més enllà. Quantes vegades heu fet comptar algú les escales de la catedral? Jo moltes, cada cop em surt un número diferent, però escolta'm, anem-hi i contem-les. I les llegendes de Girona. Les llegendes de Girona cada cop les explico diferent. Les mosques al cul de la lleona, les mosques des del cul de la lleona, depèn d'on anem, Doncs això per mi és la gironitat. I avui sentia una responsabilitat, perquè jo que conec bé la Gemma, crec que la Gemma ens pot i ens ha de portar en aquest següent nivell. Amb la qual cosa estic aquí per responsabilitat i estic aquí perquè crec en la Gemma. I per què crec en la Gemma? Us explicaré una anècdota molt ràpida que em va passar. Jo em remunto anys enrere, estàvem a la Universitat de Girona, jo estava cursant primer de Dret i estava a la cantina de Montilivi, de la Facultat de Montilivi. Total, jo davant, octubre, feia fred, amb un cafetet, tenia davant l'Albert Freixanet, un amic meu, i li vaig dir a l'Albert, Albert, la Universitat de Girona està molt bé, però clar, a Barcelona tenen millors instal·lacions, més talent, més prestigi, millor professorat. Darrere meu se'm va espetar, escolta'm, però tu què et creus? Vaig girar, diu, Girona no té res a envejar ni a Barcelona ni a cap ciutat del món, amb les seves universitats, amb el seu professorat i amb el seu talent. Aquella persona era la Gemma Geis. Després va acabar sent la meva professora de dret administratiu i el primer dia em va llegir la matrícula. Això sí, amb la G al costat, la G al costat de la matrícula. Jo amb aquella Gemma vaig veure una Gemma convincent, vaig veure una Gemma que s'ho creia, vaig veure una Gemma amb qui jo confiava, confio i confiaré. I per això em vaig decidir, escolta'm, avui he de ser, perquè si donant suport ara, fora, amb els nostres amics, amb els nostres companys, puc ajudar en que aquesta Girona que estimo, en aquest projecte de vida, algú amb qui crec que ho farà, doncs hi surti guanyant, escolta'm, hi guanyem tots, no? Amb la qual cosa, això m'ha portat aquí, i aquesta és la Gemma. Però Gemma, això no és gratuït. Aquesta responsabilitat que sé que agafaràs en forma de confiança és la que em fa pensar que no m'equivoco, perquè sé que si ho dius ho faràs. Amb la qual cosa, si us sembla, qui millor que la Gemma per explicar-nos aquest projecte de vida, com ho farà amb tots vosaltres la pròxima alcaldessa de Girona, la Gemma Geis. La Girona que estimo, la que imagino, la Girona que estimo, la que somio. És de les millors coses de la vida, és que sou professor segurament que és trobar-te els alumnes, i aquí n'hi ha uns quants i per tant la veritat és que és un goig. Bé, moltíssimes gràcies per acompanyar-me avui aquí en aquest acte que vull explicar-vos com he arribat fins aquí i quin és el nostre projecte de vida per la ciutat de Girona. Avui us explicaré les grans línies mestres d'aquest projecte que ens ha de permetre afrontar els reptes de futur que té aquesta ciutat. Ara bé, també us vull dir que és un projecte en construcció, que estem intensificant el procés d'escolta, de trobades amb entitats, associacions, experts,
de la ciutat per tal d'enriquir-nos amb aquestes propostes i, per tant, aquest projecte per la ciutat de Girona. Com hem vist, hem titulat aquesta conferència Girona, un projecte de vida, i la nostra proposta de Girona per aquest projecte de vida passa per 3 eixos bàsics que us desenvoluparé. El primer, una Girona amb talent. El segon, una Girona connectada. I el tercer, una Girona amb valors. Però primer de tot m'agradaria explicar per què he escollit el 25 de gener per fer aquesta presentació. En aquests llibres magnífics que ha fet el recentment jubilat Joan Boades, l'arxiver municipal, explica com va néixer Girona i l'Ajuntament com a tal. I és a dir, quan Girona va tenir capacitat per gestionar com a Ajuntament la seva ciutat. Va ser el 25 de gener de 1284. Aquell 25 de gener Girona va començar a tenir un ajuntament que procurés per la vida de la gent. Aquell 25 de gener un ciutadà que es deia Provençal va recollir de mans de rei Pere II l'anomenat privilegi, un document que es considera l'acte fundacional de l'administració municipal de Girona. A partir d'aquí, d'en Provençal va atorgar als prohoms de la ciutat la capacitat de gestionar els nostres veïns, la nostra ciutat. I aquest llegat ha anat passant de mans en mans de tots els gironins que han treballat des de l'Ajuntament per als seus veïns i per tots els servidors públics també de l'Ajuntament. Però Girona no només s'ha construït des del govern municipal, sinó també de manera molt especial i molt decisiva per molts gironins i gironines que som una societat plena de talent i emprenedora. Són molts noms els que podria citar avui aquí, però en diré només uns quants. Des de Francesc Eixamenis a Xavier Montsalvatge, de Carles Rahola a Torres Monzó, d'Antoni Adroer al bisbe Cartanyà, de Maria Gai a Montserrat Llong, de Rafael Masó al Germán Roca, d'Aurora Bertrana a Jaume Vicenç Viva, o, per exemple, Maria Antònia Canals, tants i tants altres que han vestit la nostra història comuna. Sé que és el repte més important de la meva vida. És el repte més difícil, el repte més exigent, però alhora és el repte més apassionant, el que m'emociona i em fa somiar. Posar-me a disposició dels gironins i gironines pel vostre benestar, pel vostre projecte de vida, perquè senzillament sigueu feliços. Crec que tots ens sentim orgullosos de ser gironins, ens estimem aquesta ciutat i ens estimem molt, tant que som molt exigents, i això està bé, i som crítics, i això també està bé. Però si agafem perspectiva, tots els que estem avui aquí, estarem d'acord amb una cosa. Quins 5 últims anys ens ha tocat viure? Nosaltres explicarem als nostres nets i als nostres besnets que vam viure un octubre, un temporal glòria, una pandèmia de la qual literalment vam lluitar per viure, vam viure per sobreviure, i ara una guerra a Europa amb uns nivells d'inflació mai vistos que ens han capgirat molts plans i han afectat les nostres butxaques i les butxaques i els comptes de les pimes i les empreses. I és que crec que en els moments més difícils és quan s'ha d'estar compromès. Avui us vull donar les gràcies per haver vingut a escoltar-me, que hagi vingut a escoltar aquest Girona, un projecte de vida. Gràcies a tots els gironins que sou aquí, dins, i també els de fora, que us seguiu des de les pantalles. A totes les persones que formeu part de Junts, especialment a Girona per la confiança, a l'alcaldessa i tot l'equip de regidors i regidores pel vostre suport i la vostra bona feina. Els consellers i conselleres de Junts també per ser avui aquí. A la meva família per la generositat i per acompanyar-me en aquest projecte de vida, perquè estimen Girona i el país i saben que aquestes eleccions són molt importants per Catalunya. Els meus amics per acompanyar-me, algun avui em deia, és el meu primer acte polític que haig de fer. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-me avui. Crec que quasi tots és el vostre primer acte, per tant moltes gràcies perquè sou la meva xarxa. Gràcies a tot l'equip que m'acompanya i a totes les persones que s'han sumat en aquest projecte col·lectiu que convertirem en un gran projecte d'il·lusió pels gironins. He assumit aquest repte amb molt respecte, molt, humilitat i responsabilitat, perquè és una enorme responsabilitat estar al capdavant de l'Ajuntament, ja que afecta el projecte de vida de tants projectes de vida com tenim a la ciutat, 103.000 persones. Una ciutat que té plantejats molts reptes de present i de futur. Girona és l'11a ciutat més gran de Catalunya. En aquests moments té gairebé 103.000 habitants. Fa 10 anys érem 97.000. Això vol dir que la població a Girona ha augmentat un 5%,
Perquè ho poseu en context. Barcelona ha crescut un 0,9%, Lleida un 0,01%, Tarragona un 1,1% i Girona un 5%. Aquestes dades demostren de manera molt diàfana que moltes persones creuen a Girona com un lloc per portar a terme el seu projecte de vida. El 2022 hi havia unes 38.500 llars, unes 2.000 llars més que el 2011. La majoria, gairebé un 60%, hi viuen entre 2 i 4 persones i gairebé un 30% per una sola persona. Per barris, l'Eixample Sud, Fontejau, Domeny, l'Avellaneda i Sant Post són els sectors que més creixen. Dels 9 sectors de Girona, l'Eixample és el més poblat, amb gairebé 45.000 persones, seguit de Santa Eugènia, amb gairebé 17.500, i el més petit, Mas Xirgu, amb 19. I què ens diuen les dades econòmiques? Girona és l'única capital catalana que el 2021 va superar el Producte Interior Brut per càpita del 2019, passant de 37.000 euros bruts per persona el 2020 als 40.700 el 2021. Durant diversos mesos consecutius durant l'any 2022 hem superat el rècord històric d'afiliats a la Seguretat Social. El nombre de persones registrades a l'atur a Girona en el qual mes de desembre de 2022 ha estat de poc més de 4.600. I una dada més, l'endeutament de l'Ajuntament s'ha passat del 67% el 2011 al 36% el 2022. Mentre aquí s'ha reduït el deute, l'estat espanyol l'ha gairebé triplicat en 10 anys. Al mateix temps que es reduïa el deute, s'ha continuat treballant i per les persones. I un exemple són els increments històrics a les partides de serveis socials. Els darrers pressupostos municipals dels darrers 10 anys s'ha passat de 4 milions d'euros en partides socials a gairebé 8 milions d'euros. Això, però, no significa que caiguem en l'autocomplaença, no podem caure en l'autocomplaença, perquè en aquesta ciutat hi ha persones que tenen dificultats per tirar endavant, situacions de pobresa, persones que dormen al carrer o en habitatges molt precaris, gent gran que viu sola i que passa molt poc. I hem de sumar les conseqüències d'aquesta segona pandèmia que estem vivint, que és aquesta segona pandèmia de la salut mental, amb una especial incidència amb els joves. Per què, en aquest context, què ens cal per garantir la vida dels gironins i gironines? Girona no ha de perdre oportunitats i ningú no ha de quedar enrere. Per aconseguir-ho us proposo una Girona amb talent, connectada i amb valors. Aquests són els 3 eixos bàsics que em permeten explicar el projecte de vida. Comencem pel talent. La protecció i l'impuls del talent ens prepara per afrontar tots els reptes que tenim com a societat. És la millor eina per garantir oportunitats per tothom, condicions dignes i progrés. Girona té talent, Girona té molt talent. A Girona hi ha molt talent a molts nivells, ho sabeu. Gastronòmic, esportiu, cultural, audiovisual, econòmic, emprenedor, investigador, del teixit comercial, del lleure, del tercer sector. Hem de promoure el talent en tots els àmbits. Quan era a la Conselleria de Recerca i Universitats vaig insistir molt en una idea. La recerca és el millor pla de contingència. Ho vam viure amb la pandèmia, que ens han posat mans els científics per trobar una sortida a través de la investigació amb vacunes. Aquesta recerca també pot ser un pla de contingència per Girona. Ho tenim tot, una universitat potent, centres de recerca de prestigi com l'ICRA, l'Institut Català de Recerca de l'Aigua, un centre pioner a Europa fent projectes de recerca amb intel·ligència artificial amb la gestió pública de l'aigua. Hi ha molt camp a córrer. I sobretot tenim un projecte per als pròxims anys que és cabdal, el nou campus de salut de Girona. Amb el nou edifici Hospital Josep Trueta, un edifici de recerca i innovació i un altre dedicat a la docència. Aquest campus serà una palanca de transformació en l'àmbit de la recerca, el talent i la innovació, i el meu compromís és donar-li el màxim impuls amb l'equip que m'acompanyi. I vinculat a tot aquest procés tenim compromesos nous centres d'assistència primària, com el centre d'urgències de primària a Zona Nord, nous CAPs a l'Eixample, a Taialà, Germansàbat i millores als de Santa Clara i Can Givert del Pla. Aquests projectes són importants per millorar la vida de les persones d'aquesta ciutat. Aquesta recerca ha de treballar estretament amb el teixit productiu i industrial de la ciutat. Tenim la sort
de comptar amb un teixit industrial i empresarial que està compromès amb aquests valors i aquesta col·laboració pública-privada. Hem d'allargar la mà per crear sinergies. En aquest sentit, si sóc alcaldessa, farem una aposta perquè l'Ajuntament s'assumi el Pla de Doctorats Industrials, que permet que les empreses gironines puguin acollir estudiants de doctorat per millorar la innovació i permeten alhora retenir talent a la ciutat. Cal que Girona es converteixi en un pol sanitari de recerca i un altre dels programes que potenciarem és el programa de Regions del Coneixement que vaig aprovar quan era consellera de Recerca i Universitat. És un programa molt important per la Universitat de Girona, però és molt important pel desenvolupament econòmic i social i de progrés no només de Girona, sinó per les comarques gironines. Altres projectes, com la Casa de Tecnologia o el Centre Blockchain de Catalunya, que és un centre d'excel·lència tecnològica que promou l'adopció d'actius digitals i tecnologies descentralitzades a Catalunya, han de ser palanques d'enfortiment de la innovació, la recerca i el talent a la ciutat i al seu entorn. També comptem amb una xarxa de la societat civil com Girona Next, un moviment independent i transversal que ens ha d'ajudar a vertebrar l'ecosistema emprenedor de Girona. Ha de ser fàcil i seductor ser emprenedor en aquesta ciutat. Si sóc alcaldessa, posem facilitats perquè qui vulgui tingui oportunitats per engegar un negoci. Treballem perquè l'Ajuntament activi fons llavor, mecanismes de finançament buscant la col·laboració amb l'Institut Català de Finances. A més, si defensem un model de ciutat que potencia el talent, influirem en el model turístic. Una ciutat que es regeix pel talent tindrà un model turístic de qualitat, responsable i que s'empeltarà dels valors de la ciutat. La baula del talent defineix el model de ciutat que volem. Si parlem de talent, permeteu-me que recordi que en aquesta ciutat tenim 4 equips de primera: futbol, bàsquet, femení i masculí i el hoquei Girona, i una afició que ompliu les instal·lacions esportives cada cap de setmana. I alhora, tants i tants altres clubs de disciplines diverses, com el GEC com a paradigma de força esportiva de la ciutat, i a més tinc molt present, no sé si els diran els pares de l'Emma, que em va demanar que també protegís el futbol femení a Girona. Hem de continuar fent una aposta decidida per l'esport com a model de vida saludable, per tots, per grans i per petits, però també com a potencial estratègic. En començar us he parlat de 3 eixos: la Girona del talent, connectada i la de valors. Girona connectada. Què vull dir amb Girona connectada? Crec que hem d'enfortir la connexió entre els diferents actors i sectors i teixir més aliances. I el paper de l'Ajuntament ha de ser de lideratge i tractor. Pensem que Girona és una ciutat capital de l'Europa mediterrània i no és aliena al que passa al seu entorn. En aquest sentit, fa uns mesos, la presidenta de la Comissió Europea, Ursula von der Leyen, presentava el pla de treball per afrontar els grans reptes europeus pels pròxims anys. La manera com Europa es prepara pel futur. I eren 6 pactes. Pacte verd europeu, una Europa adaptada a l'era digital, una economia al servei de les persones, una Europa més forta al món, promoció de la nostra manera de viure i un nou impuls a la democràcia europea. Nosaltres som europeus. Mirem cap a Europa. Si aquests són els reptes d'Europa, també ho són els nostres. I això ens obliga a preparar-nos pel futur. Girona s'ha de preparar també per aquests reptes. Si ens hem de preparar pel futur, hem de pensar en una Girona digitalitzada, connectada al món i garantir polítiques per reduir la bretxa digital amb la gent gran o persones amb dificultats. Parlem d'una Girona connectada a Europa, digitalment també connectada, però també vertebrada amb els barris ben connectats. És un altre dels elements que podem enfortir i millorar la connexió entre barris. I és ben cert que a Girona tenim barris amb personalitat pròpia. Però també s'ha de treballar perquè aquesta personalitat tingui aquest reconeixement i hi hagi vida a cada barri. Aquesta Girona connectada també és una oportunitat pel teixit comercial de la ciutat, per donar vida a la ciutat, per potenciar els productes de proximitat, perquè no hi ha projecte de vida sense comerç. I en aquest sentit els comerciants tindran un equip de govern còmplice per treballar en estratègies conjuntes que permetin connectar el comerç de proximitat amb els joves, per exemple, o amb la mainada, i enfortir els eixos comercials. També parlem d'una Girona vertebrada, cohesionada, amb barris més ben connectats, capital de la seva àrea metropolitana, que lideri amb generositat, escoltant, sent tractora de projectes, com per exemple el Pla de Mobilitat Supramunicipal que dona visió d'àrea urbana.
És el primer cop que s'analitzarà de forma íntegra la mobilitat entre Girona i voltants. Per primera vegada, 11 poblacions treballaran de forma conjunta en un pla de mobilitat urbana. Molta gent ens demana més transport públic. Si diguem que Girona ha d'estar formada per barris ben connectats, això també vol dir que Girona ha d'estar connectada amb el dia a dia de la gent. Hem de tenir mirada llarga, pensar en gran, pensar en aquesta Girona del 2030 i 2040, però també és important que el dia a dia funcioni. Hem de vetllar pel dia a dia, per allò que fa que la ciutat sigui més amable i habitable, els petits detalls, que els carrers estiguin nets sempre, que les plaques que donen nom als carrers estiguin bé, que no hi hagi forats a les voreres, que els passos de vianants estiguin ben pintats i senyalitzats, que els equipaments esportius i centres cívics siguin confortables, que a les escoles s'hi faci un bon manteniment, que els espais pels gossos estiguin en bones condicions, una ciutat endreçada. Una Girona que continuï sent referència de cultura, amb festivals potents i estratègics, però també amb alternatives, perquè tothom tingui accés fàcil a la cultura, que la cultura arribi a tothom i que esdevingui un motor de cohesió social. S'ha de governar pel dia a dia de la gent i fer-ho amb empatia, proximitat, passejant pels carrers, parlant amb la gent, recorrent els barris, entrant a les botigues, preguntant com aquests dies, com ha anat el Nadal, si aquest dia a dia rutlla, donant tota la informació i afavorint la participació. Però una Girona connectada també és una Girona connectada amb la seva ciutadania a través d'un ajuntament. Que funcioni. Impulsem totes les reformes que calgui pel bon govern. Hem de simplificar processos i normatives. Sé que és difícil, però s'ha de fer. Hem de fer un esforç constant per millorar els processos administratius i no ens hem de posar més obligacions que les que la llei exigeix. No em farà respecte impulsar reformes si crec que han d'anar bé per Girona. I hem parlat d'això, una Girona connectada a Europa, als barris, al dia a dia de la gent, però també els reptes de la sostenibilitat. És un dels reptes més rellevants que tenim i que transforma els nostres hàbits i rutines. Volem construir un projecte de vida en una ciutat més habitable i sostenible, però vivim en una ciutat amb 4 rius i veiem quin és el cabal d'aigua i veiem quina és la situació de sequera. Per tant, hem de fer polítiques pensant en aquesta realitat. I un altre cop, en aquest sentit, la recerca pot ser una bona aliada. Hem de treballar perquè Girona avanci cap a la sobirania energètica. Ho hem de fer promovent-ho en edificis públics, però també en privats, amb ordenances fiscals que ens permetin ajudar també a tota la ciutadania a fer aquesta transició energètica. En aquest camí que estem dibuixant cap a una Girona més sostenible, ens ajudaran molt tots els projectes finançats amb els fons Next Generation. L'any 2022 s'ha rebut una injecció de 10 milions d'euros d'aquests fons europeus i l'Ajuntament ha tirat endavant projectes per gairebé un valor de 16 milions d'euros. Entre aquests projectes n'hi ha per naturalitzar espais de la ciutat. Crec que és una aposta que cal reforçar. Hem de poder replantejar les places que tenim a la ciutat en què veig massa ciment i poc verd. Els avis o els joves han de poder baixar a l'estiu quan cau el sol a prendre la fresca a la plaça d'Octubre, que sigui agradable, com fèiem abans. Hem de crear refugis climàtics perquè estem connectats a la ciutat 365 dies l'any i hem d'avançar cap a una Girona més confortable. Una Girona més confortable i més sostenible també és una Girona més neta i que recicla millor. Som la ciutat de més de 60.000 habitants de Catalunya amb un millor percentatge de recollida selectiva, superant el 50%. Vam ser l'única ciutat catalana que va complir amb els objectius de la Unió Europea i el nou contracte de neteja ens ha de permetre continuar assolint objectius en residus que ens marca Europa. El tema de la neteja és complex i m'agradaria recordar que el nou contracte de neteja adjudicat per l'Ajuntament pels propers 8 anys per netejar la ciutat té un cost de 168 milions d'euros. 168 milions d'euros. Això, si ho portem al dia a dia, són 50.000 euros diaris. Per tant, crec que n'hem de fer prou i el que haurem de fer és un control molt exigent de l'execució d'aquest contracte. Però també hem de ser exigents i mirar de comportar-nos a la ciutat com ho faríem a casa nostra. Afortunadament, la majoria ho fem, però els que no ho fan també els hem d'exigir que compleixin. I això em porta al tercer i darrer bloc, el d'una Girona amb valors. Com he dit al principi d'aquesta conferència, intervenció, el projecte de vida de Girona el conformen 103.000 persones. Per tant, crec que necessitem uns valors compartits perquè més enllà dels projectes individuals, el projecte compartit, el projecte col·lectiu, és Girona, és la nostra ciutat. I per tant hem de buscar valors que ens permetin compartir aquest projecte.
Quan més forts siguin els nostres valors com a ciutat, millor serà la ciutat. Quins valors crec que compartim? El respecte a la gent gran, l'envelliment. Ja ho sabeu que és un dels grans reptes que té Europa i, per tant, també Girona. Una natalitat baixa, combinada amb una esperança de vida alta, dona com a resultat que la població envelleix. Durant la pandèmia, l'Ajuntament, l'únic de tot Catalunya, va trucar a totes les persones de més de 65 anys per fer el seu seguiment de com estaven. Això és un valor compartit. Aquest és el respecte a la gent gran. Treballar també per les oportunitats dels joves, que tinguin esperança, que creguin en ells mateixos. Sempre dic que hem de fer polítiques amb els joves, no pels joves. I aquest és un tema que m'interpel·la personalment. Perquè sóc mare, perquè sóc professora, perquè vaig cada dia a classe, perquè ara parlo amb ells amb molta proximitat i crec que hem d'oferir horitzons d'esperança per als joves. Els joves han de poder desenvolupar el seu projecte de vida i una ciutat que aposta pel talent i pels valors és una ciutat que pensa en i pels joves. I què ens demanen els joves? Doncs poder accedir a un habitatge, per exemple. És una de les grans preocupacions que tenim tots i segur que compartim. El parc públic d'habitatge de Girona és d'uns 200 i s'està treballant també per doblar-lo. I un altre valor, la llibertat. Però la llibertat porta implícit un altre valor, la seguretat. Una ciutat amb respecte a la convivència, als veïns, és patrimoni de tots. Una ciutat que promogui els valors del respecte a les diversitats, que inclou visió de gènere en les polítiques públiques, que lluiti contra la violència masclista, l'homofòbia, el racisme i qualsevol forma d'intolerància. En aquest sentit, elaborarem un pla local integral de seguretat per vetllar pel present dels nostres fills i per tots nosaltres. Reforçarem el model de policia de proximitat i de prevenció i per això ens calen més agents de la policia local i aquest serà un aspecte que enfortirem, que consensuarem i de màxima prioritat. Promoure valors ens permet trobar un equilibri entre les diferents formes d'oci nocturn. Tenim el dret a passar-nos-ho bé, però també tenim el dret al descans, una vida segura i una vida saludable. La promoció del lleure, de la salut, dels esports, del benestar emocional de tothom, de grans i petits. Ho dèiem abans, la pandèmia ens ha fet més conscients de la importància de la salut mental i això inclou també els trastorns alimentaris. La salut mental serà una prioritat per mi. Abans de ser candidata, em van reunir amb totes les entitats de famílies amb autisme, entre elles dues mares que havien estat alumnes meves, i em van fer propostes. Són famílies que viuen situacions molt complexes, amb trastorns que afecten un de cada 100 infants, segons l'Organització Mundial de la Salut. Un de cada 4 alumnes amb necessitats educatives especials associades a alguna discapacitat té un trastorn de l'espectre autista. Aquests nens i nenes, aquestes famílies, també tenen un projecte de vida per construir en aquesta ciutat. Com tantes altres que reclamen mesures per a la inclusió. No ha de ser tan difícil. Un altre valor és la nostra identitat com a ciutat. Hem de ser capaços de transformar-nos sense desdibuixar-nos, sense perdre els orígens. Per tant, és important la protecció del patrimoni arquitectònic, artístic, cultural, comercial, natural i també la protecció de la nostra llengua, el català. Girona no queda fora de l'impacte de les noves tecnologies i la influència dels nous referents a les xarxes socials, YouTube, TikTok i Twitch. I en aquest sentit, enfortirem i farem polítiques per enfortir la llengua catalana també a Girona. Potenciar tots aquests valors que estem construint pel futur és impossible sense educació. Hem de reforçar els valors i els valors s'aconsegueixen amb educació, cultura, esport, solidaritat i cooperació. Si volem una ciutat més cívica, necessitem una educació que ensenyi els valors del civisme. Si volem una societat digital però sana, necessitem reforçar aquests aprenentatges. Només amb nens i nenes preparats tindrem la Girona del futur que imaginem. Són la clau mestra que obre totes les portes. Per a ells val la pena arriscar-se i ser candidata a l'alcaldia de Girona. Perquè en aquests moments complexos de màxima dificultat econòmica i social, aquests nens i nenes tinguin les millors competències possibles. No vull que cap família de Girona que tingui dificultats econòmiques vegi limitada l'educació dels seus fills. Per aconseguir-ho crearem aliances de ciutat i plans integrals i sé com fer-ho. L'Ajuntament estarà al costat dels mestres, de totes les escoles per sumar, de totes les entitats educatives per aportar, perquè els nens i nenes de Girona siguin els més ben preparats. Sense nens i nenes preparats, aquesta Girona que imaginem
no serà possible. Per tant, vull ser una alcaldessa que vetlli pels nens i nenes de Girona i que posi les bases del seu futur, del nostre futur com a societat. Som ambiciosos, ho sé. I tot aquest projecte Girona del talent, connectada i els valors, com ho farem? Doncs ho farem amb un equip de persones molt preparades, amb talent, amb molta il·lusió per tirar endavant un projecte ambiciós que necessita un equip molt fort i que faci que les coses passin, que les faci possibles. Ens caldrà la màxima força la nit del 28 de maig, els màxims vots possibles, perquè només quanta més força tinguem, més capacitat tindrem per assolir aquests objectius, aquest compromís, aquest lideratge, escoltant, construint conjuntament, amb aquesta visió optimista, però també rigorosa de la ciutat que volem pel futur i de les seves parets mestres. La independència de Catalunya és el camí per tenir totes les eines i responsabilitats de gestió, per treballar pels projectes de vida de tots els catalans. I a Girona l'independentisme ha de seguir demostrant que som la millor eina per garantir el projecte de vida dels gironins. I acabo. Al principi d'aquest acte hem escoltat la cançó d'en Joan Dausà, Una altra manera de viure. I ja us he explicat abans que és una cançó que escolto molt sovint, que la vaig posar en el confinament perquè em portava molta serenitat, perquè parla d'escoltar-se amb el cor. I el vaig fer meva en el sentit que crec que hi ha una altra manera de viure, però també hi ha una altra manera de fer política. Una altra manera de fer política passa, per exemple, perquè no et diguin mai que això no és possible o això no ho aconseguiràs. Quan érem al govern amb el conseller Argimon, ens deien que era impossible que ho poguéssim augmentar les 600 places d'infermeria a les universitats de Catalunya. I ho vam aconseguir. Ho vam treballar, ho vam lluitar, ho vam consensuar. I tenim 600 places més d'infermeria a Catalunya. L'equip que m'acompanyi ha de ser un equip i serà un equip que lluiti perquè els nostres somnis siguin possibles. Una altra manera de fer política és deixar de banda els interessos personals i posar per sobre sempre els interessos col·lectius, ser útil. Davant dels dubtes, sempre país, país i país, i persones, persones i persones. I davant de conductes o estratègies que trobes molt sovint, de persones que coincideixes al llarg de la teva vida, tu t'has de mantenir sempre ferm. País, país, país i persones, persones i persones. Aquesta és una manera d'entendre la política o la societat o el país, precisament que amb el president Puigdemont em va connectar. Per això m'hauria agradat que avui estigués aquí, no estigués a l'exili, perquè un president no ha d'estar a l'exili per posar les urnes perquè tothom pogués votar democràticament si volia ser un país independent o no. I per tant avui he estat aquí i sempre em tindrà al seu costat. Continuem treballant tots junts pel seu retorn i a més seguirem treballant per la independència de Catalunya. Jo no comptava que ara aplaudíssim i el que diré no tenia previst dir-ho. Però si aplaudim, també el president Puigdemont s'hi torna, aquesta ciutat ha de ser de Junts per Catalunya. I la darrera, que em lliga molt, aquesta altra manera de fer política, és emocionar-se amb el que fas. A vegades em diuen que sóc massa emocional, que m'ho agafo tot molt, que ho visc molt directament, que Gemma t'has de blindar més, que hi poses massa al cor, que si no es fa avui es farà demà. Doncs no, jo no ho sé fer d'una altra manera. Quan entro a classe m'emociono. Quan entro a classe m'emociono. Perquè quan entres a classe trobes estudiants i són el futur del país. I per tant, humilment, has de mirar de fer les millors classes possibles i fer-les amb passió. No ho sé fer d'una altra manera. Quan era consellera m'emocionava perquè estimava el que estava fent. I quan vaig agafar aquesta llibreta, que la guardo, de color lila, i van començar a sortir projectes per la meva ciutat, em vaig emocionar. I per això vaig veure que havia de fer el pas. I no sé fer les coses si no me'ls crec. Em crec que aquest projecte em fa il·lusió, farem un bon equip i treballant, creient en el que fem, sentint passió, emocionant-nos, estimant-ho, fent-ho possible, amb fermesa i lleialtat. Us ofereixo, doncs, un projecte de vida pensat en una Girona al talent, connectada i amb valors,
I em poso a la vostra disposició de vida, a la vostra disposició, amb aquest projecte de vida que em crec, que m'emociona i espero que us il·lusioni. I jo lluitaré, perquè és un projecte de vida, de ciutat, de país i de persones. Per les persones, doncs, per la Girona que estimo. Com diu la cançó, abraçarem totes les veus, les 103.000 veus de la ciutat de Girona, els gironins i gironines, perquè el meu batec ja és vostre. Visca Girona i visca Catalunya Lliure. Pel futur el veig ple d'il·lusió. Junts el construirem, serà engrescador. Avançarem plegats amb un somni en comú. Una vida millor per tots i cadascú. Això és la Girona que estimo, que imagino. La Girona que estimo, que somio. Junts mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. Tots els que compartim orgull per la ciutat, volem sentir de nou la plena llibertat, perquè ara és el moment de decidir el que vull. La vida del demà la comencem avui. Això és la Girona que estimo, que imagino. La Girona que estimo, que somio. Mirarem endavant i podrem fer realitat el que imagino. La Girona que estimo. el futur el veig ple d'il·lusió. Junts el construirem, serà engrescador. Avançarem plegats amb un somni en comú. Una vida millor per tots i cadascú. Això és la
Girona que estimo.